El secretari d'Estat d'Assumptes Europeus analitza avui a Alacant els principals efectes del Brexit. Jorge Toledo ha centrat la seva intervenció en les conseqüències que tindrà la decisió del Regne Unit en la regió mediterrània. El des de juny col·loqui se celebra l'any en què el govern de la conservadora Theresa May activarà l'article 50 del Tractat de Lisboa, que possibilita que un país abandoni unilateralment a la Unió Europea, i tan sols unes setmanes després que Londres i Brussel·les pactaren un període transitori de 2 anys per a permetre que empreses i ciutadans s'adapten a la nova realitat després de la data oficial del divorci, el pròxim 29 de març del 2019. Como he dicho, como hemos llegado a un acuerdo sobre un periodo transitorio, si al final tenemos un acuerdo final, esto querrá decir que la situación será exactamente lo misma para las empresas de Alicante y de toda España en relación con el Reino Unido hasta por lo menos final de 2020. Y después, en ese periodo transitorio, negociaremos un acuerdo de futuro con el Reino Unido en el que los exportadores alicantinos y españoles en general, en principio, no tendrán aranceles, pero tendrán probablemente algunos trámites aduaneros porque el Reino Unido ha expresado su deseo de abandonar la unión aduanera y el mercado único. Tot i el missatge optimista de Jorge Toledo, ja s'estan vivint conseqüències. Durant l'any passat, el Brexit va provocar una caiguda en les vendes de vivendes a britànics en la zona. El turisme pot veure's també afectat o també poden patir conseqüències les empreses.